Des de la Intersindical coincideixen en denunciar l'opacitat del Departament d'Educació de cara als sindicats de professors i titllen de manca de planificació el pla de reobertura dels centres educatius. A la vegada, consideren que no es donen les mesures per poder mantenir un final de curs telemàtic i també l'assistència presencial als alumnes que ho requereixin. Pel que fa a la gestió d'espais, defensen que hi ha una mancança per garantir les mesures sanitàries. També creuen que les responsabilitats d'aplicar la reobertura s'ha carregat a les direccions dels centres i hauria de ser el Departament qui les assumís. La responsabilitat de gestió d'aquest pla de reobertura de centres es trasllada en bloc a les direccions. I això nosaltres pensem que és expulsar-se les responsabilitats per part de qui realment les ha de tenir, que és qui té responsabilitats polítiques en aquesta situació, que són diguem-ne, els representants del departament i en cap cas haurien de ser les direccions dels centres.